Compromís amb el creixement econòmic i l'ocupació. Invertirem 1 milió d'euros a l'any en l'ajuda per a la creació de noves empreses i llocs de treball. Ontinyent ha d'exercir de veritable capital de comarca i per això necessitem implantar serveis d'altres administracions, així com també un servei públic de transport comarcal. Quin Ontinyent volem? Treballarem el consens per definir tots junts l'Ontinyent del futur i el model de ciutat, recuperant el pacte local per l'economia i per la sostenibilitat i dinamitzant el Consell Econòmic i Social. Ixe és el nostre compromís. Hem de ser capaços d'atreure inversions i estar preparats per al futur. Cal potenciar la formació i la innovació, com a base de l'ocupació de qualitat per a tots, majors i jovens. Hem de fer front al deute municipal, no podem hipotecar-nos més, necessitem recursos per a poder invertir en futur, perquè som com tu, volem els comptes clars i transparents. L'Ajuntament ha d'esdevindre un autèntic agent de promoció econòmica, recolzant les millors idees, sense entrebancs, agilitzant tots els tràmits i buscant el finançament. Implantarem la finestra única, millorant la gestió i facilitant les iniciatives. Fer un Ontinyent sostenible econòmicament és apostar pel que tenim, la nostra indústria, el nostre comerç i el nostre sector agroalimentari, però també obrir-nos a noves oportunitats, les energies renovables, la rehabilitació energètica d'edificis i l'ecoinnovació. Ontinyent necessita un canvi. Fa més qui vol que qui pot. Ontinyent, amb 4.500 aturats i un deute de 21 milions i mig d'euros, no pot seguir així. I els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent volen un canvi. No es pot gastar tots els anys més diners des que s'ingressen. No es pot estirar més el braç que la mànega. Per això hem de deixar els picabaralles d'entre partits i treballar tots junts per Ontinyent. Compromís per Ontinyent representa un projecte nou, jove i amb ganes de treballar, amb humilitat i pensant en tots. Estem preparats per assumir el repte que avui té Ontinyent. Vota Bloc Iniciativa Verds. Compromís per Ontinyent. El proper 22 de maig pots influir decisivament en el futur d'Ontinyent. Vota Compromís per Ontinyent.